Avui et porto un resum que no et voldràs perdre, els esdeveniments espacials més emocionants i rellevants d'aquest 2024. Quan comença l'any, ens posem a revisar objectius i a escriure plans pel futur, a fer propòsits o qualsevol altra cosa que ens vingui al cap. Però per mi és el moment perfecte per fer balanç i reflexionar sobre tot el que ha passat. En aquest cas, això sí, ho faré sobre el sector que més m'apassiona, l'espai. Aquest 2024 ha estat ple d'esdeveniments fascinants i avui m'acompanyaràs a repassar els més rellevants. Evidentment, aquesta és la meva selecció personal. Per tant, si en trobes a faltar algun, fes-m'ho saber als comentaris. I sí, ja sé que som a mitjans de gener i que vaig una mica tard fent aquest vídeo, però millor tard que mai. Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai. Començàvem l'any amb un petit problema. Unes capes de gel estaven afectant la visió del telescopi Euclid, un fet que també s'acostuma a donar en naus espacials. Tanmateix, en el cas d'Euclid suposava un risc perquè el telescopi requereix de molta precisió per fer les seves observacions. Recordem que Euclid és una missió de l'ESA dissenyada per explorar la composició i evolució de la matèria fosca. I el que aquest telescopi espacial pretén justament és crear un mapa 3D de l'univers a partir de l'observació de milions de galàxies. Ara que ens hem situat, endinsem-nos en el que va passar. Personal científic va detectar que la llum procedent d'estrelles llunyanes que entraven a l'instrument visible del telescopi disminuïa progressivament a conseqüència d'aquestes capes de gel que s'estaven formant a sobre de l'òptica. Per solucionar-ho, els equips de la missió van idear un procediment que va consistir a escalfar els miralls individuals del sistema òptic sense interferir en la calibració de la missió. I va funcionar. La visió d'Euclid es va recuperar. A l'abril, la promoció d'astronautes del 2022 de l'ESA es graduava. Després de completar l'entrenament bàsic al Centre d'Astronautes Europeus, els astronautes de la promoció ja són aptes per missions espacials. La Sofia i el Rafael seran els primers a volar a l'Estació Espacial Internacional el 2026 i la resta està previst que ho facin abans del 2030. A més, a finals d'any, 5 astronautes de la reserva també han completat 2 mesos d'entrenament bàsic. Aquest any 2025 tornaran a l'EAC per continuar amb entrenament avançat, mentre que el següent grup d'astronautes de la reserva iniciarà l'entrenament bàsic. Durant el mes de juliol, Europa recuperava la seva autonomia per accedir a l'espai amb el vol inaugural de l'Ariane 6. El coet va ser llançat des de la Guaiana Francesa i entre els 6 nanosatèl·lits que va enlairar se n'hi trobava un del NanoSat Lab de la UPC. I per últim, no volia acabar de parlar sobre l'ESA sense mencionar l'anunci de l'Argonaut Lunar Lander. Es preveu que aquest lander robòtic, el qual portarà càrrega, infraestructures i instruments científics per estudiar la superfície de la Lluna, es llenci el 2031 a bord d'un coet Ariane 6. I parlant de la Lluna, ja va ser hora que comentem els programes lunars de la NASA i l'Agència Espacial Xinesa. Mentre l'Artemis pateix retards, el programa lunar xinès continua avançant. Tanmateix, és interessant comentar que els dos programes espacials aborden l'exploració lunar de maneres diferents. Les missions Artemis 2 i Artemis 3 s'han tornat a endarrerir. Ara, l'Artemis 2 està prevista pel 2026 i l'Artemis 3, que ha de retornar humans a la superfície de la Lluna, està prevista per mitjans de 2027. Contrarrestant aquests desafiaments i retards significatius, tenim una trajectòria de creixement sòlida del programa xinès. Aquest 2024 van llançar una sonda per recollir mostres de la cara oculta de la Lluna i van aconseguir retornar-les exitosament a la Terra al mes de juny. Amb tot això, podem veure que la CNSA, l'Agència Espacial Xinesa, va consolidant èxits progressius mentre la NASA es va topant amb desafiaments varis durant el camí. Veurem també què acaba passant amb el coet SLS amb el canvi de lideratge en l'administració presidencial dels Estats Units. I si encara et preguntes per què tornem a la Lluna, no et perdis l'article que vaig publicar al diari digital Núvol a finals d'any. Evidentment, també hem de parlar sobre l'Starship. La nau es va llançar 4 vegades, amb vols de prova suborbitals els mesos de març, juny, octubre i novembre. I cal dir que ha progressat força durant aquests llançaments de prova. En els 3 últims, per exemple, tant l'Starship com el Super Heavy van sobreviure a la reentrada en l'atmosfera terrestre i van arribar a la superfície de la Terra. I no només això, sinó que durant la prova del mes d'octubre, els braços de la plataforma de llançament van capturar el coet al final del seu descens controlat. Fortíssim. I de les bones notícies passem a les que no ho són tant. Després de molts retards, la nau Starliner de Boeing es va enlairar en un vol de prova cap a l'Estació Espacial Internacional amb 2 astronautes a bord. No obstant això, el que havia de ser una missió d'una setmana es va acabar allargant per problemes amb la nau. Finalment, la Starliner va tornar a la Terra el mes de setembre, mentre que els astronautes continuen a l'Estació Espacial Internacional, de moment fins al mes de març o abril de 2025. Finalment, deixa que destaqui l'apropament rècord a la superfície del Sol que va fer la Parker Solar Probe de la NASA el passat mes de desembre, perquè 8 dies després la NASA va poder confirmar que els sistemes i instruments científics de la nau es trobaven en bon estat i funcionament amb normalitat, podent recollir així dades científiques que ens permetin comprendre millor la nostra estrella, el Sol. I per acabar, parlem de Catalunya. Al mes d'abril es va presentar la 4ª missió satellària de l'estratègia New Space, la segona d'observació de la Terra i la més ambiciosa fins la data. Permetrà adquirir i processar dades de la Terra per una millor gestió del territori i el seu llançament està previst per finals del 2025. A més, es produeix un augment en la massa respecte als anteriors satél·lits
satèl·lits, fent que aquesta vegada es tracti d'un microsatèl·lit en comptes d'un nanosatèl·lit. I no només això, sinó que des del mes de juny es coneix quina serà la càrrega útil que actuarà com a demostrador tecnològic en òrbita. Es tracta del projecte Ilíada, i les mesures que prendrà ens permetran comprendre millor com es genera el camp magnètic de la Terra, a més d'aportar nous coneixements sobre el clima espacial. Com pots veure, el 2024 ha sigut un any increïble i fascinant per l'exploració espacial, i la veritat és que tinc moltes ganes de veure què ens espera aquest 2025. Així que no oblidis fer m'agrada i subscriure't al canal per continuar descobrint l'altra cara de l'espai. Ens veiem aviat!